Bon vespre. Des de l'ANC de Gràcia us volem donar la benvinguda a la xerrada a la fresca del 2019. L'hem titulat Construïm República, eines estratègiques, perquè volem deixar constància de l'evolució que hem fet a l'ANC aquests dos últims anys. Després de l'1 d'octubre, l'enorme repressió de l'Estat espanyol, que ens va llançar a sobre, vam començar una etapa de denúncia d'aquesta repressió i de suport als centenars de víctimes i als seus familiars. Però l'objectiu de l'ANC és portar-nos cap a la independència. Per això, sense oblidar els represaliats, motiu pel qual fem després el sopar groc, l'Assemblea ha tornat a la mobilització per posar en marxa la república que vam proclamar, però que no vam portar a terme. D'aquí aquest Construïm República del títol. Però hi ha un canvi respecte a les estratègies anteriors a l'1 d'octubre. Ara ja tenim clar que ens enfrontem a un estat parademocràtic que no dubta a destrossar les llibertats, els drets bàsics, la separació de poders i la democràcia per tal d'intentar evitar una secessió inevitable. Per tant, sabem que no podem continuar fent el mateix que fèiem abans. D'aquí ve la segona part del títol, eines estratègiques. Englobades dins la Comissió Fem República, que coordina el David Fernández, que ens parlarà en primer lloc, ens estem preparant per a la desobediència civil, de la qual ens en parlarà la Gabriela Serra, la lluita no violenta, de la qual ens en parlarà el Martí Olivella, també el consum estratègic, que és una part molt important, que ja fa temps que estem treballant, i ens en parlarà l'Oriol Costa. I finalment, mentre anem fent tot això, també hem d'anar pensant quin país volem. I per això hem convidat a l'Àngels Martínez, que ens parlarà del procés del debat constituent. Estem segurs que serà un debat interessant i que les vostres preguntes al final ens ajudaran a entendre totes aquestes formes de lluita que ens han de servir per sortir de l'estat de perplexitat i desorientació en què ens va deixar la repressió. Aquestes formes de lluita no són noves, però requereixen preparació, entrenament i dedicació. Ningú ens regalarà la independència. Ens l'hem de treballar i això requereix dedicar-hi temps i potser alguns sacrificis. Estem disposats a fer-ho, oi? Doncs endavant. Puc posar la veu? Sí, sí. Sí? Bueno. Bé, bona tarda a tothom. Agrair-vos que hagueu vingut aquí a escoltar el que us hem de comentar. Bé, primer de tot, llegiu-me bé els llavis. Serem independents, oi que sí? Sí? Molt bé. M'agrada escoltar-vos, eh? Fa patxoca. Sou molts. Bé, com a representant de l'Assemblea, comentar-vos que des que vam començar el nostre nou mandat, el darrer mandat, vam tenir molt clar que s'havia fet una proclamació d'independència i que aquesta proclamació doncs, no havíem sigut capaços de fer-la efectiva, però que la veritat és que ens havíem de posar les piles i havíem de treballar per tenir les condicions idònies i estar preparats per quan arribés el moment de fer-la efectiva. Vam crear una comissió que se'n diu Comissió Fem República i en aquesta comissió vam fer un pla de treball, vam fer un full de ruta amb un seguit d'iniciatives de tota mena, iniciatives de desconnexió, iniciatives d'acció, iniciatives de tota mena, que ens havíem de preparar. Vam tenir molt clar que en aquest full i aquestes iniciatives el protagonista principal havíeu de ser tots vosaltres, havia de ser la gent. A la vegada que havíem de ser molt exigents amb els partits polítics, molt exigents amb el Parlament, molt exigents amb el govern, havíem de ser exigents amb nosaltres mateixos. I vam començar amb iniciatives com les de consum estratègic, que després us parlarà el company amb detall, però també vam traçar en aquesta línia estratègica altres iniciatives de desconnexió, com poden ser els Consells Locals de la República Catalana, que d'alguna manera havien de donar suport i recolzament al Consell per la República. Consell per la República que quan nosaltres vam començar aquesta idea dels Consells Locals no sabien ni que s'havia de dir Consell per la República. És a dir, estem parlant de fa un any i pico. Estem parlant de quan el president Puigdemont encara estava empresonat a Alemanya. Us en recordeu? Sí, oi? És un record no gaire agradable, però l'hem de tenir en compte.
Hem de tenir en compte també que tot i treballar per aquesta construcció de la República Catalana, ho estem fent, en el nostre cas, des de l'Assemblea. I l'Assemblea té un únic objectiu fundacional i estatutari. Algú de vosaltres me'l pot dir? En té un, no en té més. Qui me'l diu? La independència. La independència. No en tenim més objectius que aquest. I treballem, i treballarem per assolir aquesta independència. Darrerament s'ha tornat a posar de moda la paraula unilateralitat. Què vol dir unilateralitat? Vol dir no parlar? Vol dir no dialogar? Estareu d'acord que no vol dir això. Si tenim l'oportunitat d'acordar les condicions d'aquesta independència o fins i tot les condicions d'una autodeterminació, estaríem disposats a escoltar aquells amb els quals ens hauríem de posar d'acord. Però la veritat és que no creiem de cap manera que ningú del govern espanyol, ni dels partits espanyols, ni de l'estat espanyol en general, estiguin disposats a parlar les condicions per exercir aquest dret a l'autodeterminació, que és un dret al qual no podem renunciar de cap de les maneres. Dit això, des de la Comissió Fem República continuem treballant amb iniciatives, com us he comentat abans, com Consum Estratègic, com els Consells Locals de la República Catalana i com més propostes i més iniciatives que anireu coneixent i de les quals sereu el principal receptor d'aquestes propostes. Per tant, animar-vos a que continueu dempeus, animar-vos a que sigueu vinguent, a que seguiu venint aquests actes, animar-vos a que estigueu realment dempeus i que ens acompanyeu en totes les activitats i que sigueu conscients que nosaltres, com a persones i com a ciutadans, tenim una enorme responsabilitat. Responsabilitat a l'hora d'exercir el consum. Jo us faria una pregunta, tot i que no em respondreu. Però quants de vosaltres no heu gastat res avui? Algú pot aixecar la mà dient que no ha gastat res? Per aquí hi ha algú que ha aixecat la mà. No has gastat res. Estàs segura? Sí. No has consumit llum, no has pagat assegurança de pis ni de cotxe, de res. Segur? Segur, eh? Ets l'única, no hi ha ningú més. Què vull dir-vos amb això? Que a l'hora de consumir, per exemple, teniu una responsabilitat enorme. Una responsabilitat decidint a on poseu els vostres diners. Al carret de la compra. Llavors, senzillament transmetre-us que estem amb vosaltres com a assemblea, que us esperem, que estem encantats de veure-us aquí, que us esperem el dia 11 a la manifestació que convoquem per Plaça d'Espanya i per la Gran Via, que és molt important per nosaltres que hi sigueu, com sempre heu estat. La gent mai ha fallat, sempre hem estat i sempre estarem. Passi el que passi, sempre estarem. I assolirem la independència, diguin el que diguin. Visca Catalunya. Gabriela. La B, al final, no? Està venint. Ja arribarà. Bueno. Jo també m'aixeco, perquè si no diran que les dones no ens aixequem. Bé, primer de tot, gràcies a tots i totes els que esteu aquí. Estic molt contenta perquè veig moltes cares conegudes, però potser m'agradaria veure moltes cares desconegudes, també. I a més ho faig amb una mica de por, perquè entre vosaltres hi ha gent asseguda que en sap molt més que jo de desobediència civil. Entre elles el meu profe, el Fèlix Saltó, que el tinc aquí, i aleshores com altres que esteu. I per tant sempre és... necessita una mica d'humilitat parlar quan saps que parles de gent que en saben tant o molt més que tu, no? Dit això, no és una excusa, eh? Vull dir que després al col·loqui teniu tota la possibilitat de dir quins disbarats que ha dit, etc. No? Jo no us vinc a parlar de rebeldia. Jo us vinc a parlar de revolució. La rebeldia és dir no. La rebeldia és dir jo no. La revolució és una altra cosa. La revolució és voler canviar una situació. La revolució és tenir una alternativa. La revolució és fer-la col·lectivament. Un pot ser rebel individualment,
però no pot ser revolucionari ell sol si no aconsegueix allò que vol. I d'això parla la desobediència civil. Des dels primers moments que algú va parlar del discurs sobre la servitud, que deia per què els éssers humans, les comunitats, les persones, som capaços d'obeir sempre, d'obeir els costums, d'obeir les lleis, d'obeir l'autoritat, d'obeir els tribunals constitucionals, obeir la Constitució del 78, obeir les polítiques neoliberals. Per què sempre se'ns ha educat amb l'obediència? I una de les respostes era perquè el costum ens porta a voler estar en aquest espai còmode de no qüestionar allò que es diu que és lo bo, lo correcte i fins i tot a vegades lo útil. Perquè obeir és ser bo, obeir és fer el que fa quasi tothom, obeir sol ser respondre allò que pensa una majoria de gent, el costum. La desobediència civil ens diu no. Hem de ser socràtics, hem de començar a preguntar-nos per què, per què, això per què, això per què, a preguntar-nos les raons de les coses. I si aquestes preguntes, les respostes no són convincents, les respostes no tenen pes, les respostes no solucionen la nostra demanda, aleshores no en queda cap altre de fer el pas a les desobediències, de fer el pas a dir col·lectivament no volem aquesta situació. Abans ens ho deia el David. Nosaltres hem optat per la independència. Quasi tots i totes els que esteu aquí, penso. Però optar per la independència és només un acte de voluntat i de principi. Després el que hem de fer és conquerir-la. I nosaltres us proposem que per conquerir aquesta llibertat, el primer acte de llibertat que podem fer és la desobediència civil. I què és la desobediència civil? Molt sintèticament, un acte col·lectiu, conscient i voluntàriament il·legal, perquè sabem que anem en contra de la llei, del costum, d'allò que és lo bo. És un acte, per tant, que té que assumir la seva col·lectivitat de manera organitzada. La desobediència civil requereix també el dir jo seré capaç de fer meves les conseqüències d'aquesta decisió. La desobediència civil vol dir actuar sempre des de la no violència. Desobediència civil no vol dir violència. Desobediència civil vol dir no violència. Per això el Martí ens donarà una lliçó magistral. I desobediència vol dir lluitar per un objectiu concret, precís, i que sigui clar per tota aquella col·lectivitat que acompanya aquesta desobediència. A casa nostra hem tingut pràctiques de desobediència civil fortes, bones i reeixides. El nostre moviment d'insumisos, el nostre moviment a Catalunya va ser fortíssim. Si us en recordeu, alguns dels que esteu per aquí teníeu edat i potser tenim més d'un insumís aquí, va ser això. Va ser un acte de desobediència civil d'un col·lectiu molt concret que va dir no a l'exèrcit, i per dir no a l'exèrcit van dir no al servei militar obligatori i van dir no a la prestació social substitutòria i fins i tot va haver-hi un sector dintre del moviment d'insumisos, que era el campi, que fins i tot aquells van dir i no tampoc a complir la pena que els tribunals ens poden posar. Va ser un no continuat i sostingut. I aquest no continuat i sostingut, sens dubte, va ser un element substancial perquè en el 2000, en inicis del 2000, un senyor que hi havia aleshores, que es deia senyor Aznar, va decretar la no obligatorietat del servei militar a casa nostra. Aquest és un acte que hem viscut i que hem tingut a casa nostra. I aquella campanya de desobediència civil no només ens va servir a tota la societat per aprofundir en el que era l'antimilitarisme, no només ens va servir per aprofundir en tota la valentia, en tota la creativitat, en tota la fortalesa que van tenir aquells nostres joves per tal d'idear, d'inventar una campanya llarga, profunda i d'anys, que va ser, en aquest cas, victoriosa. Tenim una demostració clara, com moltes altres podríem tenir, però aquesta casa nostra, Catalunya, és molt clara. Per tant, no podem fer desobediència... Vale. No podem tenir desobediència sense llibertat. I no podem tenir llibertat sense desobediència. La catadura democràtica d'un estat que es diu democràtic i de dret consisteix en veure la capacitat que té de tolerància, d'acceptació de la dissidència
i la dissidència és desobediència. I quan aquest estat de dret, aquest estat democràtic i de dret, no és capaç d'escoltar els desitjos, els reclams, les reivindicacions d'una part important d'una població, per molt minoritària que pugui ser en el conjunt, vol dir que la seva catadura democràtica és petita, és minsa o és inexistent. Lluitarem des de la nostra desobediència civil. Direm no a la servitud a l'Estat. Direm no a la servitud a les lleis. Direm no a la servitud a les decisions dels tribunals. I dient no, farem un acte de desobediència civil organitzat, col·lectiu, il·legal i, com ens deia abans el David, entomarem tot allò que hagi de venir. Sense risc no hi ha llibertat, sense risc i sense llibertat i sense lluita no hi ha victòria. És el destí. Moltes gràcies, Gabriela. Bé, la Bea Talegón ja ha arribat, ara li passo el relleu amb ella. Moltes gràcies. No, ara agafa aquell micro i tu tienes este para... Bueno, bona tarda. Disculpad el retraso, lo de aparcar es divertido, es una experiencia. Disculpadme el retraso, pero bueno, ya me he puesto un poco al día para luego abrir el turno de debate y tratar de hacer un pequeño resumen de todo lo que habéis venido oyendo hasta ahora, de David, de Gabriela, y a partir de ahora vamos a escuchar las demás palabras que van a intervenir. Y después, como ya sabéis, vamos a abrir un turno de palabras y yo previamente trataré de hacer un previo resumen de todo lo que se ha dicho para concentrar y la gente que se vaya sumando, pues que tampoco pueda, no se pierdan lo que se ha dicho. Así que seguimos. Creo que ahora mismo el siguiente turno de palabra. Buenas tardes. Muchas gracias. Escolteu, vivim moments complicats, a vegades amb una certa desorientació i mirant les experiències de lluites semblants arreu del món no passa res. No passa res, vull dir que el que ens passa és, com allò el doctor, a mi també. És molt habitual, després dels grans moments de totes les grans lluites hi han baixades, hi ha fins i tot depressions, acusacions, mals moments. Però hem d'entendre que la vida i que les lluites són cicles que duren el que duren. Quan ella citava ara els objectors insumisos vaig tenir l'honor i avui comparteixo el que vaig aprendre fa els anys 70 i 80, també de la mà d'alguns dels companys que esteu aquí. Quan vam començar la lluita per l'objecció de consciència, el 71, el 75 i després els insumisos, mai ens vam posar una data de quan ho aconseguiríem. Simplement era un procés. La vida és un procés i fas el que has de fer a cada moment. I ara ens toca reprendre un nou cicle diferent del que va ser el primer cicle del 12 fins al 17. Recordareu que del 12 al 17 els termes que utilitzàvem per parlar d'aquesta mobilització era una lluita, un procés pacífic, cívic i democràtic. I continua sent així. Però, si analitzem cadascú d'aquests termes, veiem que si havent fet això, que és el que es podia fer en un marc formalment democràtic, no hem aconseguit més que rebre bufetades a l'1 d'octubre, vol dir que sense renunciar a aquests tres adjectius, n'hem d'afegir algun altre que ens permeti avançar en l'objectiu final i no quedar-nos aturats en els tres que ens van portar fins on ens van portar, que va ser brutal. Aquests 5 anys han estat meravellosos per tots nosaltres i els tenim, i el dia 1 i el dia 3 també ho van ser. La interpretació de què ens va passar i els efectes de la repressió, que per això existeix la repressió, per provocar desunió, desmoralització, desencant, etcètera, etcètera, és el que ara, durant aquests 2 anys de dol, estem mirant de com reprenem. I no és casual que així com a la vigília de la marxa del 12, de l'any 12, de l'11 de setembre, ja hi va haver una declaració conjuntament amb l'Assemblea d'alguns dels veterans de la no violència en el país sobre que havia de ser una via pacífica i no violenta, la paraula no violència havia desaparegut. L'havíem assimilat a pacífic. És a dir,
serà un procés sense violència. El que des de fa un any i escaig l'Assemblea primer, Òmnium també, jo crec que ara ja està a la veu de quasi tots els polítics i gent que està parlant, és que ara ja parlem no només de pacífic, que vol dir sense violència, sinó també de lluita no violenta, que inclou altres coses, i és el que ara introduirem molt ràpidament. El primer de la lluita no violenta, a diferència de només una acció sense violència o pacífica, és que aplega tres termes molt importants. Hi ha d'haver una estratègia, volem saber a on volem anar, ens hem de posar d'acord no només en l'objectiu final, sinó en com arribar-hi. Hem de tenir unes actituds que són diferents de les actituds de guanyar eleccions, de la lluita electoral o fins i tot de la via pacífica. I hem de tenir un tipus d'accions coherents amb aquesta actitud i amb aquesta estratègia. Això és el que ara, quasi imperceptiblement, estem fent. Molta gent, en formacions, en trobades, en seminaris, en estudis, elaborant-ho, discutint-ho, cap a on ens hem d'encarrilar, com ens posem d'acord amb el camí que ara ve en aquesta nova etapa. Hi ha diferents posicions, normal, en tots els moviments polítics, en tots els moviments d'alliberament, hi ha diferents posicions. El gran repte és crear aquell espai, aquells espais, des de baix fins a dalt de tot, on ens puguem posar d'acord sobre com fem el nou tram de camí d'aquest procés. Amb aquests tres elements hi ha un nou tipus d'accions diferents. L'actitud bàsica és el que ha explicat ella, és no, el poder no ha de comptar amb nosaltres. El poder es manté perquè nosaltres el mantenim, des de pagar la llum a unes certes empreses fins a pagar els impostos, fins a votar on no s'hauria de votar, potser. La força de la no cooperació, de no col·laborar, de desobeir, és l'actitud bàsica d'aquesta nova estratègia de la lluita no violenta. Ho hem d'aplicar a camps diferents i, si pot ser, en campanyes comunes que apleguin força amb objectius específics concrets, com ell ha explicat. En aquest sentit, la denúncia i la protesta l'hem fet molt bé durant aquests anys, però hem vist que era insuficient. Més gent amb tantes manifestacions no l'aconseguirem. I hem aconseguit el que preteníem? No, perquè dins d'un marc democràtic pensàvem que votant molta gent i fent grans manifestacions aconseguiríem. Ja hem vist que no. Vol dir que si el primer punt de la lluita no violenta és la protesta, és insuficient, hem de passar al segon pas, que és la no cooperació. Vagues, boicots, no comprar, no relacionar. I això és brutal. El dia que aconseguim que la campanya de consum estratègic organitzada i moltes que es fan improvisadament o en diferents llocs i sota diferents noms, de debò prenguem un 20% dels beneficis que tenen les grans empreses de l'IBEX 35 en aquest país, i en són unes quantes, començaran a tocar la porta i diran a veure si ho arreglem això. Val? Per tant, no menys tinguem la força de cadascú de nosaltres en els actes quotidians. És molt important. Fent això, a més, cobrim un altre dels elements de la lluita no violenta. Hem dit protesta, no cooperació, i l'altre és creació de poder alternatiu, creació de la societat i del país que volem. Quan deixem de comprar amb una companyia i comprem amb una altra del país, quan deixem de comprar amb una de gran i comprem amb una de petita, de comerç, cooperativa, social, sostenible, estem enfortint-nos com a país, perquè de què ens serviria tenir un país políticament independent si depenem econòmicament de tot d'empreses i de multinacionals que estan fora d'aquí, que vetllen pels seus interessos i s'emporten els seus beneficis a un altre lloc. Per tant, dues coses que podem fer cada dia, organitzadament o no organitzadament, millor si és organitzadament, que és deixar de fer i construir una cosa més interessant. El tercer element és el que ha dit ella de la desobediència civil. Sent l'actitud més important, no obeir, no cooperar, és la bomba atòmica de la lluita no violenta. No almenys tinguem, no prenguem el nom de Déu, en aquest cas de la desobediència civil, en va. Només utilitzem-ho quan estiguem disposats a organitzar-ho bé i assumir els riscos que comporta. I no demanem que els altres ho facin. Organitzem-nos per fer-ho nosaltres. La desobediència civil, com tota lluita no violenta, ningú està obligat a fer res. Però tots som
no som, ningú és imprescindible, però tots podem aportar. És el més transversal que hi ha de lluita, a diferència d'altres lluites que normalment són d'homes, joves i mascles i uns herois que treballen pels altres. I quan s'ha acabat la batalla, què queda? Desgràcia. En això jo crec que hem après molt. No ens tirem enrere, no ens deixem portar per cants de sirena de que allò seria una drecera més ràpida. No hi ha drecera. El camí el farem molta gent, cada dia, amb estratègia, amb l'actitud correcta, amb accions ben preparades fins a aconseguir l'objectiu final. Gràcies. Muchas gracias, Martí. A continuación, vamos a escuchar a Oriol Costa, que nos va a hablar precisamente en qué consiste el consumo estratégico, que venimos hablando de la importancia de la campaña de la ANC, que tiene que ver con esto, de una lucha no violenta, y esta es una herramienta fundamental. Y precisamente, como supongo que ya os han explicado, esta campaña ha sido muy perseguida, está en el punto de mira, y precisamente poner en marcha esta campaña es lo que estaba explicando Gabriela, es una herramienta de desobediencia. Si te dicen que llevar a cabo esta campaña, marcar empresas y demás para que todos tengamos acceso a esta información y podamos así elegir y hacer uso de nuestra capacidad de elección con un objetivo claro, nos están intentando decir que este tipo de campañas son ilegales, no se deberían hacer, etcétera, etcétera, pues precisamente llevar a cabo este tipo de campaña es una manera, una estrategia de lucha, de desobediencia, como estaba explicando Gabriela, es ir abriendo paso, una lucha no violenta, como acaba de explicar Martí, y ahora Oriol nos va a explicar de una manera más específica qué podemos hacer, ¿no? Me imagino, ¿cuáles son estas empresas y qué herramientas tenemos? Som-hi. Segurament del consum estratègic, aquí ja tots ja coneixeu la campanya, esteu alineats, segur que heu fet molts gestos. El consum està associat al desig, no? Desitjo una cosa, la consumeixo, i això va molt connectat amb la por, també, no? Si tenim por, el nostre desig queda frenat. I per això serà una campanya molt potent, és la campanya de la por, que utilitzaran, ens llançaran a sobre i nosaltres hem de dominar aquest desig i l'hem d'enfocar. Es parla de consum estratègic i el consum, hi ha una frase xula que diu algú va descobrir que és millor tenir consumidors que esclaus. No? Això connecta, tenim aquí representants dels remenses, la revolució remensa, els pagesos a Catalunya es van alçar contra els mals usos, que ara en podríem dir doncs les hipoteques, com el que era la remensa, o els senyors feudals, doncs els que, companyies elèctriques que controlen doncs, més del 70% del mercat. I un gest que podríem fer de consum estratègic és repartir-nos el sou d'un dels presidents de les elèctriques. Algú es vol repartir 3 milions d'euros? Voluntaris, perfecte. Doncs ara us explico com s'ha de fer. Que el primer, desconnectar, entrar en companyies de sobirania energètica, i això és el que hem anat explicant. El nostre consum canvia, però el consum sí que és un gest que fem quotidianament, però hem d'anar molt més enllà. Ara us explicaré un truc per aconseguir l'independència. Com en diuen allò, una jugada mestra. Una jugada mestra podria ser com a Alemanya es preocupen per que, ostres, el 40% de les propietat de les energies renovables és del poble. 40%. Aquí, uns 4 companyies controlen el 70%. Han aconseguit durant aquesta campanya de por, de multes, d'imposicions contra els impostos del sol per frenar les renovables, fins que han aconseguit aquestes companyies tenir una posició dominant un altre cop en el mercat i diuen, ara ja es pot tornar a regularitzar, després de rebre multes, etc. Però el que podem fer és, sí, ens podem canviar de companyia,
però i si invertim tots? Perquè ara, hasta els xinos inverteixen en companyies renovables i prefereixo que inverteixin en renovables aquí, que no pas en nuclears, però i si ho fem nosaltres? I si mobilitzem 3 milions d'euros en plaques solars, en sobirania alimentària? Aquestes són les decisions que hem de fer, perquè una acció de la por pot ser, bueno, doncs us desconnectem de la llum, si us independitzeu, i això ara tenen molts cables per administrar. Sí, som sobirans dels mitjans de producció energètic, tot això és la sobirania que tindrem. Si tinguéssim un 90% de sobirania, ja no de vots en unes eleccions, sinó de sobirania, qui té la propietat dels mitjans de producció? Per qui hem d'anar? Hem d'assumir riscos, i en aquest assumir riscos, també, a part de passar de consumidors a ser inversors, passar de ser treballadors a ser empresaris, assumir riscos, si tots, en comptes de dir, bueno, és que alguns diuen hem de fer això, no? Vas al treball, què et diuen? El treball és anar a treballar, que et diguin què has de fer. Doncs ens hem de fer sobirans, cadascú en la mesura que li sigui possible, però hem d'exercir aquesta sobirania i no hem de tenir por a la burla, perquè quan fa 10 anys fèiem projectes per dir volem els menjadors 100% ecològics. Fa 10 anys vam fer el projecte, vam demostrar-ho, i tu, és econòmicament viable, els nens supercontents, us imagineu? Que menjar 100% ecològic, producte local, fantàstic. Nosaltres pensàvem, bueno, doncs si ja ho hem demostrat que és econòmicament viable, doncs ara ja vindrà el govern a darrere i dirà, vinga, ara tots. I ara mires i dius, bueno, han passat 10 anys i, bueno, la veritat és que hi ha hagut una evolució, hi ha hagut un canvi, però encara no ho tenim, no ho tenim fet. Fa 10 anys una empresa a Girona gestionava els menjadors escolars des de Saragossa, perquè era més barat. I què arribava en aquell càtering, no? Doncs tot això ho hem de canviar, i el que hem de fer és, i pels propers 10 anys, dic 10 anys, si podem arribar abans, també estarem contents, però i si fem 100% ecològic? Perquè ecològic, de fet, vol dir un sistema de registre per dir que no està contaminat. Perquè també podem dir, bueno, acceptem que estigui contaminat. Pues, bueno, cadascú a casa seva alimenta els fills com vol, no? Però si és econòmicament viable, per què no ho fem? Per què no deixem de matar les abelles amb el glifosat? I no esperem, Europa ens ha ajudat molt. Gràcies a Europa tenim millors rius, totes les multes que han posat a Espanya, tenim una legislació mediambiental que fa 10 anys ja ens agradaria haver-la tingut. Però en relació al glifosat, en relació a Monsanto, que sona molt lluny i que sabeu tots que és el diable, però ara és Bayer, que fins ara era el que lo solucionava tot per a l'aspirina. Doncs aquests que s'atreveixen a curar-nos qualsevol cosa també són els que ens enverinen amb tot. Tenen Monsanto. Europa no ens ho arreglarà. Europa tot just ara ha acceptat que el dret a accés a la informació és més important que el dret a l'interès comercial de Monsanto / Bayer a conèixer els efectes que té els seus productes. Així estem. O sigui, la força que tenen els lobbies a Europa no és tan diferent de la que tenen aquí. Hi ha alguns països que tenen més sobirania, d'altres no tanta, però ens hem de posar forts. Per tant, visió en 10 anys 100% ecològic, jo crec que ho podem fer. Com ho farem? En microecoregions. Segurament en alguna regió hi arribarem abans. Ja s'han sentit veus. El Penedès diuen, volem ser la primera d'IO 100% ecològica. I m'agrada perquè ja ho havia sentit d'un altre abans. Podia ser utòpic, però en vins ja estem al 30% d'ecològic. Ja no és un sector insignificant. Tot això ens pot fer mandra, perquè, ostres, gestionar un menjador 100% ecològic, has de parlar amb l'AMPA, amb el gestor de menjador, amb la cuinera, amb el...
s'han de fer molts tràmits, però i si els tots tens tots fets, després és econòmicament viable i l'únic que s'ha de fer l'any següent és continuar fent el canvi. Per tant, ens animem. Una inspiració, a nosaltres ens va agradar molt una tecnologia jurídica alemana, està bé que importem coses alemanes, però hi ha una part de tecnologia jurídica que és el Regionalbert, aquí hem traduït com la ecoregió, que és molt interessant, com anem de minuts, ja estem. Doncs la inspiració, en una zona tipus Girona, reuneixen 3 milions d'euros, 600 persones per invertir en 20 empreses. Doncs per què no ho fem nosaltres? Aquesta és la proposta, Liberluz, energies renovables, assegurances ètiques, hi ha tot un món d'empreses en les que podem afegir-nos, però us animaria no solament com a consumidors, no solament com a esclaus de consum, sinó atreviu-vos a assumir riscos, ser emprenedors, invertir i visca la Catalunya. Muchísimas gracias, Oriol. Como veis, vamos poco a poco ya enfocando y ahora vamos a escuchar a Ángels. Pero Ángels hoy no nos va a hablar como una experta en economía, porque ella es doctora en ciencias económicas y además es un referente y sabe mucho de lo que son las consecuencias del neoliberalismo. Y esto tiene un poquito que ver con eso, ¿no? Los monopolios, los oligopolios y demás. Pero uno de los puntos que se comentaba antes era de qué manera todas estas estrategias, para que funcionen, tienen que contar con algo fundamental. Primero es la información, que es lo que estamos de alguna manera haciendo hoy aquí en estas charlas, y luego un debate y el consenso, porque para que todo esto funcione, como estaba señalando ahora Oriol, para que haya un montón de gente dispuesta a ser accionista, a poner en marcha un proyecto que consiga, por ejemplo, poner un capital de 3 millones de euros para hacer viable cualquier proyecto o seleccionar una serie de empresas, cualquiera de las cuestiones que queramos poner en marcha requieren de lo que decía Gabriela, lo que decía Martí, una acción colectiva. Por lo tanto, ha de haber procesos en los que el colectivo, en los que todos los que estamos aquí y muchísima más gente, compartamos información, debatamos y lleguemos a un acuerdo para decir todos hacia acá. De lo contrario, si no hay unidad de acción, la fuerza que tiene la capacidad de este tipo de acciones colectivas, que es a las que se está apelando, se diluye. Precisamente Ángels hoy nos va a explicar en qué consiste y en qué va a consistir el gran proceso de debate constituyente, que es la puesta en común de todas las voluntades populares después del debate, después del compartir información, de qué manera se puede canalizar toda esta energía y ponernos todos de acuerdo para ir sumando más y más gente y que este proceso realmente sea participativo, democrático, transversal y algo muy importante, que salga de lo que es el pueblo, de la base popular, a la toma de decisiones que tienen que ver con los objetivos comunes que conectan las decisiones de las organizaciones, de las empresas y a lo que se tendrá que sumar, si quiere ser representativo, pues alguna de las acciones también por parte institucional del gobierno. Pero esta es la fuerza del pueblo y es lo que nos va a explicar ahora mismo Ángels. Todo tuyo. Gracias. Bona tarda a totes. Bona tarda a totes i a tots. Perdoneu, jo no m'aixeco, però com sabeu bé, crec, això no vol dir que no sigui una dona dempeus, ni una dona aixecada i una dona insumisa en molts aspectes. Gràcies, Graviela. A veure, jo ho tinc molt fàcil per què? A primera, perquè en aquesta taula hi han dues persones més, dues dones, dempeus, que també en donen fe, la Gabriela i la Bea, que també estaven en el Consell aquest, que finalment es va diluir el dia 1 d'agost, segons el butlletí de la Generalitat, que la qual cosa no vol dir que acabi el procés. Ho tinc fàcil per això i, per tant, doncs, amb les preguntes segur que m'ajuden i a baix, a més, hi ha l'Ignasi Termes que ens ajudarà.
a més ho tinc fàcil perquè sé que hi va haver un gran acte a Gràcia als Lluïsos, que hi van ser el Lluís Llach, la Marta Rovira i el Jordi Domingo, i on es va explicar fil per randa com aniria i com es pot fer des de Gràcia, i està funcionant ja a Gràcia, tot el procés. I ho tinc fàcil també perquè, a més, les coses que segurament no us podríem contestar encara a ningú, les tindreu ben aviat, el dia que és 4 o 5 de setembre, que hi haurà una roda de premsa on s'acabarà de perfilar i explicar tot el que queda per explicar. Mentrestant, el que sí us puc dir, a quina fase estem ara? Pues estem en una fase acabant el procés d'impuls que us varen explicar, un procés d'impuls on s'està dinamitzant, explicant, fent saber a la gent que aquest procés ha començat, i ens queden, d'alguna manera, per fer les jornades formatives temàtiques, que aquestes jornades formatives temàtiques seran una per cada un dels grans 7 eixos de treball, i que són els grans 7 eixos que tenen pràcticament totes les constitucions del món. Aquestes jornades formatives es faran una a cada ciutat, en principi els dissabtes, a excepció dels dissabtes que hi hagi alguna cosa important que no impedeixi la celebració aquesta. I amb això acabaria la primera fase. Per tant, estem a les acaballes. Després ve la segona fase, on vosaltres heu de jugar un paper importantíssim, el paper dels debats ciutadans. Aquests debats ciutadans és que cadascú, cada grup de persones, màxim de 12, es considera que fins a 12 és un bon nombre per discutir, pugui treure alguna de les temàtiques o de les subtemàtiques que formen part del que ha estudiat la Comissió Metodològica i que podreu trobar a la web, i podreu reunir-vos a contestar, preguntar, donar la vostra opinió, debatre, formar no només idea pròpia, sinó ajudar-nos a tots a fer-ho millor, perquè també serà molt obert i es recolliran totes les temàtiques que es creguin que no es realitzin o que no estiguin ben recollides. I finalment arribarem, després de tot això i de que això es volqui a la web i a la web s'hagi treballat, arribarem al Fòrum Cívic i Social. I què és el Fòrum Cívic i Social que es planteja per la primavera de l'any que ve? En principi serà com la gran festa major del procés constituent que estem tirant endavant. Per dir-vos en paraules típiques també del que és una festa major, seria el gran concert que recollirà la música de l'1 i el 3 d'octubre del 2017, però hi posarà una lletra espectacular. La lletra que nosaltres, que tots vosaltres, tots nosaltres, tots plegats i totes plegades, hi hàgim volgut posar. Què ens havia passat l'1 i el 3 de setembre? Si va ser un gran acte de desobediència, va ser un acte de germanor increïble, va ser un acte no violent, però on hi ha una afirmació terrible de Catalunya com a poble, un acte en el que es veu claríssim que hem superat de sobres el que és un procés autonòmic, però és un procés en el que encara la lletra és molt deficient. Si em permeteu fer un símil operístic, diria que és una mena de flauta màgica, que ja sabeu que la música és escandalosament bonica i participativa, però que en canvi té un llibret que difícilment ningú es creu. Per tant, canviem el llibret, mantenim la música, mantenim l'esperit i anem en el Fòrum Social, en el Fòrum Cívic i Social,
anem a fer aquesta gran obra col·lectiva amb idees molt pensades, on no hi hagi només 2 milions o 3 milions o si és possible 7 milions de persones que hi estiguin amatents, que estiguin seguint-ho, que hi participi el major nombre possible, sinó que a més hi hagin 7 milions d'idees perquè cadascú de nosaltres hagi portat la seva idea i entre tots fem un magnífic procés. Al final, això doncs s'ha de portar al Parlament, sens dubte, però ningú ens pot treure la propietat, l'autoria, l'haver viscut, haver contribuït a dir que si volem una Catalunya sobirana, aquesta és la manera que la volem i cada un i cadascuna de nosaltres es pot reconèixer en alguna de les proposicions, dels articles, dels epígrafs d'aquesta proposta constitucional, que no ens toca a nosaltres, que li toca a una assemblea constituent, però que l'assemblea constituent no tindrà més remei que acceptar si realment en el fòrum cívic i social hi participa la immensa majoria de la població de Catalunya. Moltes gràcies. Gracias, Ángels. Bien, pues ahora es el turno precisamente vuestro de pedir la palabra y plantear aquellas cuestiones, aquellas dudas que os surjan de lo que aquí se ha planteado. Y bueno, yo lo que sí os pediría es que quien quiera plantear las preguntas, si os parece, voy a tomar nota de ellas, decidme el nombre para empezar. Tomo una lista de las primeras y luego vamos continuando para que evitar que sea una pregunta-respuesta y si no haya preguntas que se queden fuera. ¿Por dónde empezamos? ¿Quién se atreve a romper el hielo? Molt bé, molt bé. Creo que le van a acercar un micrófono. Sí. Si es tan amable... Jo em dic Àngel i tres pinzellades. Sí, tres pinzellades. Una sobre el tema del consum estratègic. Jo soc de Som Energia, tenim 100.000 contractes, però en aquests moments, vull dir, el 95% del mercat està en mans de les 5 grans companyies que conformen la patronal Unesa. Però hi ha un altre tema. Sí, és veritat que des del consum podem fer moltes coses, però després necessitem una altra pota, que és el paper de l'Estat. O sigui, la xarxa de distribució d'alta tensió i mitjana està en propietat de Red Elèctrica Espanyola i, per altra banda, la de baixa tensió, la que arriba a les cases, és de les 5 grans companyies. Si no nacionalitzem, si no expropiem i fem pública la xarxa, ni serem sobirans ni podem distribuir l'energia que puguem autoproduir. Segona qüestió, com a experiències de... desobediència, totalment d'acord amb el Martí, el que ha explicat la Gabriela. Jo vull recordar una cosa al principi dels anys 80 que es va fer a Badalona i part de Santa Coloma, que és negar-se a pagar el rebut de l'aigua. O sigui, milers de veïns i veïnes van ingressar en un compte, es va dipositar al jutjat i van obligar la companyia a que baixés el preu de l'aigua. Bé, jo és una idea perquè em sembla que estem una mica fals d'idees de coses que comencin a trencar ja i que comencin a fer mal. I finalment, només dir una cosa. Totalment d'acord que aquest és un procés i a ningú, absolutament pacífic, a ningú se li escapa que no som els anys 30 del segle passat. Però hi ha un tema que és molt preocupant. Diuen que hi ha una policia que és nostra, però que no deté a ni un militant de l'ultradreta que ens agredeixen permanentment a moltes convocatòries. Molts casals són assaltats, molts casals són atacats. Jo el que reivindico és que a les accions que fem de desobediència, quan vulguem controlar el territori, quan tallem les carreteres, tenim dret a l'autodefensa. Muchas gracias, Ángel. Siguiente, por allí tienes, allí, detrás de ti, justo allí, tienes...
Ah, mira, mira, mientras va llegando allí, si quieres abrimos por aquí. Hola. Dígame su nombre, por favor. Maite Puig. Adelante, Maite. Una cosa, jo ja sé que ara no s'ha parlat d'això, s'ha parlat del consum i tot això, però jo des d'ahir o abans d'ahir estic com una mica capficada amb el tema de que Esquerra Republicana... Costa. Ah, por favor, acércate más al micro, que no te oímos. Estic molt capficada amb el tema que Esquerra Republicana estigui fent un autonomisme que abans feia Convergència. La meva pregunta és, dintre d'Esquerra Republicana tindrà força el col·lectiu d'octubre? Qui pot contestar per Esquerra Republicana? Jo no. Gràcies, Maite. Ha llegado el micro, sí. Hola, bueno, vull fer dues preguntes. ¿Cuál es tu nombre, perdona? Gerard Rossell. Gerard. En aquest cas, per al Martí Olivella, ha comentat d'actitud correcta fins a assumir l'objectiu. Quina seria l'actitud correcta, en aquest cas, assumir amb la desobediència civil? Després s'ha parlat també de transversalitat en el debat constituent. Transversalitat també significa tenir en compte dretes, esquerres i centre. I això significa que també ha de cabre el liberalisme en un estat independent en forma de república i, per tant, quan construïm una Constitució catalana, no s'ha de parlar i intentar fer l'analogia entre neoliberalisme i oligopolis, que justament és el contrari. Per tant, crec que això, segurament el debat constituent, doncs no sé si tenen pensat fer obertura a nivell ideològica i que no sigui un esbiaix completament, en aquest cas, d'extrema esquerra. I finalment, bueno, preguntar sobre campanyes comunes, també per Martí Olivella. Ha parlat que havia de ser la desobediència civil cap a campanyes comunes. I què serien aquestes campanyes comunes? Perquè has comentat que seria diferent de cara a estratègies electorals. Amb què es diferencia, no, de les estratègies electorals, unes campanyes comunes, en aquest cas de desobediència civil? Moltes gràcies. Gràcies, Gerard. ¿Había más manos levantadas? ¿Hay más preguntas? Por allí. ¿No hay más? Sí, por aquí. Y si, mira, compañera, allí hay otro señor que levanta la mano, si quieres ir preparando. Hola, yo em dic Assumpta y... Em dic Assumpta. I la meva pregunta va adreçada, per exemple, pel Martí. Aviam, durant aquests darrers, aquest període primer que ell ha descrit, es van fer una sèrie d'iniciatives, es van fer comissions d'experts, des del Parlament Ciutadà es va fer una iniciativa on la gent feia propostes al projecte El País que Volem, es van recollir moltes propostes, moltes idees, també es van fer grups de treball on per temes es modelava i hi havia experts que reflexionaven sobre el model jurídic, el model econòmic, el model urbanístic. La meva pregunta concreta és, tot això es té en compte o s'ha desestimat? O sigui, anirem construint sobre bases fetes o cada vegada anirem pensant de nou? Gràcies, Assumpta. Havia un senyor allí, allí. Rosent Rando, una pregunta molt breu. Es tenen relacions o diàleg amb bastants, per no dir molts espanyols, que volen la República Federal Espanyola? Gràcies. Por aquí delante había otra... Aquí hay una señora. Teresa Rigau, bona tarda. Perdó, qual és el seu nom? Teresa. Gràcies. La meva pregunta va, o comentari va una mica relacionat amb el de l'Assumpta. El meu comentari va una mica relacionat amb el de l'Assumpta que acaba de fer ara. Perquè a final de juliol la Crida també va fer una convocatòria als que estàvem associats o interessats en la Crida a les cotxeres de Sants i va plantejar també el mateix fet que ara veig que el procés constituent i que s'han anat fent també vol fer. Farà quatre sectorials de temes diferents en què la gent també s'apunti i també
proposi les seves idees, etc., sobre el mateix. I a mi el que m'entristeix és anar veient que hi ha moltes iniciatives, però que tothom va pel seu cantó. Vull dir que és una mica el mateix que diu l'assumpte. O anem tots alhora, o hi haurà algú final que unifiqui tots aquests treballs, perquè si no ho trobo absurd. Res més. Gràcies, Teresa. Por aquí hay otro turno de palabra. Hola, bona tarda. Mercè, em dic. Una pregunta molt concreta. El tema del pagament dels impostos a la Hisenda Catalana o a l'organisme que creem. La meva trista experiència amb això és que des de l'any 2010 sóc objectora fiscal i he deixat de pagar l'impost pel pressupost d'armament. I he deixat de pagar aquest impost, però evidentment l'he compensat i demostrat en pagar altres ONGs que, per exemple, doncs, Justícia i Pau proposava, per exemple. Això ho he fet des de l'any 2010. Bé, doncs, aquest any, no a mi directament, però sí per una investigació que hi ha hagut, una colla d'objectors ens han pescat a tots i estem pagant des del 2011, som quatre de la meva família, som cinc de família, que jo els vaig engrescar tots a fer-ho, diguem-ne, i estic ara repagant, des del 2011 amb ara, la quota de cadascú de la família, multipliquem, que en aquell dia, bueno, que durant aquells anys vaig deixar de pagar i vaig argumentar instàncies, papers, i no ens accepten res, ho hem de pagar tots, si no ens ho embargaran. Així de clar, jo estic pagant-ho, bueno, vaig pagant a trossos, des de l'any 2011 fins al 2019. Aleshores, clar, jo ja no faré més objecció fiscal, de moment, perquè és que m'han arruïnat. I la pregunta és, què passa amb la Hisenda Catalana? Jo em fa una il·lusió boja pagar els diners a la Hisenda Catalana, però em fa molta por. Bueno, primer he d'acabar de pagar aquest deute. Com ho tenim, això, de seguretat? Que després no diguin que és il·legal i d'aquí uns anys ens ho facin repagar com ens està passant als objectors. Simplement, gràcies. Gràcies, Mercè. Hola, jo em dic Gerard també. La meva pregunta té una mica a veure amb altres comentaris que ja s'han fet abans. Crec que tot sovint, recentment sobretot, veiem que hi ha molt conflicte entre partits que s'anomenen independentistes i que jo crec que de bona fe ho són. Però tanmateix, el meu temor és que crec que hi ha una baralla una mica fratricida per veure què passarà l'endemà o qui no vol perdre quotes de poder, oblidant massa sovint que, de fet, l'adversari és temible, ja ho sabem, ja ho hem tastat i ja sabem que és bastant temible. El que voldria demanar és si vosaltres, del que sabeu o dels vostres contactes que podeu tindre amb partits polítics, una resposta una mica honesta de per què hi ha aquesta divisió. Realment mos oblidem de que l'adversari és realment temible i només estem pensant qui manarà el dia de demà? O aquestes diferències són més de cara a la galeria? Sé que és, òbviament, una pregunta difícil, però m'agradaria saber si puc obtenir una resposta una mica honesta al respecte. Moltes gràcies. Gràcies, Gerard. Gràcies. Tenemos de momento 8 preguntas. Si hay alguna más... aquí tenemos una mano levantada. Y allí al fondo también. Si os parece, empezamos por el fondo que tiene el micro ya, mientras te va llegando el micro aquí delante. Si le podéis acercar el micro por aquí delante también a esta señora. Dinos. Bona tarda, sóc en Jordi. La meva pregunta és, què hem de fer perquè els nostres partits deixin de ser autonomistes d'una vegada i tornem a reprendre el tema d'independència? Com bé apuntàvem per aquí, Esquerra Republicana, sembla que vulgui autonomisme, però és que PDeCAT igual, i, bueno, i així anem, no? Vull dir, després, què hem de fer perquè les entitats socials, al marge dels polítics, vagin de debò a les manifestacions de recolzament al poble, no als polítics solament, que em sembla molt bé que se recolzin als polítics, però el poble jo crec que és més interessant. De les úniques persones que jo he vist en manifestacions de suport, per exemple, últimament a Lluís i la Laia, que els hi volien fotre un pur impressionant, era la Graviela, que la tenim aquí. Aquí la vaig veure jo. Jo personalment la vaig veure. Els altres representants polítics, ni un. Entitats com l'ANC o Òmnium i tal, ningú.
gent a nivell, no que representen l'entitat, sinó gent de carrer com jo. Vull dir, què hem de fer perquè això sigui així? Perquè a mi em sembla molt bé que tothom convoqui una manifestació per ajudar o entitats o algun partit polític, etc, etc. Però la gent del poble, que som els que estem al carrer, els que ens van a hostiar l'1 d'octubre, etc, etc. Vull dir, què? No contem o què? O no se'n recorda ningú d'aquí, les 1.000 i pico de persones escalfades, com el Roger Espanyol també, que també el veig, la Laia i el Lluís, els vaig veure fa poc en una manifestació a la que estava jo davant de la comissaria de la Via Laietana, gent que tenim nassos d'estar al davant, i n'hi ha gent que molt bla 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 bla, però després fan el tema de sofà. Ho vull denunciar això també, públicament. Però sobretot les dues preguntes, dels aspectes polítics i les entitats. Gràcies. Gràcies. Hola, bona tarda. Dic Manel Pareja. Bé, dos coses. Una, una gran sorpresa que m'he portat. Jo volia, acabava el contracte amb una companyia telefònica. Volia passar-me a Parlem, però totes les coses de Parlem pertanyen a Yoigo. Està a Madrid, la central. I una altra cosa, hem d'aprendre de lo que està passant a Hong Kong. La consistència, la perseverància d'aquella gent, hem d'aprendre d'ells. Han paralitzat l'aeroport 2 dies. I la lluita continua. Disculpe, ¿cuál era su nombre? Manel Pareja. Manel. Hola, soy Pilar y quería hacer dos preguntas, una a Àngels y otra al David. A la Àngels, a ver si me voy a explicar esto de las 12 personas, cómo se escogerá o con quién podrá ir a esas reuniones. Y luego al David, ¿por qué considera República? Por ejemplo, yo soy voluntaria y sin el cambio no veo nada por parte de Òmnium y es que ahora no me gustaría que también se uniesen y ayudasen, porque por ejemplo, si hay más de 100.000 socios en Òmnium, solamente podían, con un correo, un simple correo electrónico, preguntarle a sus socios si quieren aportar los 10 euros para hacer el Consell, seríamos ya mucha gente y lo que se necesita para hacerlo, nada más. Gracias, Pilar. Si os parece, con estas 11 preguntas voy a cerrar, pasamos a las respuestas y dependiendo de cómo vayamos, pues luego vemos a ver si seguimos abriendo el turno de palabra. Comenzamos, voy a hacer un recordatorio. La pregunta que nos hizo Ángel al principio, que nos hacía 3 puntualizaciones, una respecto a precisamente el poder que tiene el Estado, como ocurre en la red eléctrica española, que ellos tienen el poder todavía en algunas partes, cómo se le puede plantar cara a esto, qué vías alternativas hay. En segundo lugar, nos preguntaba respecto a la desobediencia, nos ponía el ejemplo del impago del recibo del agua en Santa Coloma y él está de acuerdo en que ha de ser un acto pacífico, un proceso pacífico, pero también ponía en valor el derecho al derecho a autodefensa. Comentar de alguna manera breve que tenéis alguno en concreto, yo creo que os ha apelado un poquito a todos. Sí. Jo m'agafo la 8, la 6 i la 10. Collons. Com que demana. Bueno, Àngel, escolta, tu has comentat que estaves Som Energia, que col·labores amb Som Energia. Respecte al que explicaves de consum estratègic, de red elèctrica espanyola, a veure, jo el primer que us diria és que hem de tenir molt clar, molt clar. Aquí hem parlat molt per sobre de consum, bueno, per sobre. Hem parlat molt de consum estratègic, hem dit quines són les bases, quins són els principis, però hi ha una cosa que hem de tenir molt clar, molt clar. La lluita per la independència de Catalunya, en realitat, és una lluita que ens estan plantejant pel poder en majúscules, per la gestió del poder i per assolir espais de poder. Això hem de tenir claríssim, val? Com a primera passa. Segona cosa, respecte a les empreses que tenen
la font de producció que tenen el transport de l'electricitat, en aquest cas, que és el que tu estaves dient, sí que és cert que empreses, i aquí ho lligo amb una pregunta que heu fet per aquí davant, el teu company, que parlava de Parlem, clar, aquestes empreses o les empreses que donen serveis elèctrics o serveis de telefonia, que tenen 2, 3, 4 anys de vida, no podem pretendre que es comparin a nivell de serveis i a nivell de capacitat d'arribada al mercat amb Telefònica o amb Endesa. Això no ho podem pretendre, d'acord? Llavors, hem de tenir un pèl de paciència, o amb Som Energia, o amb qualsevol altre, val? Hem de tenir una mica de paciència en aquest sentit. Però el que sí que és cert és que les fonts de producció i de transport, en aquest cas de l'electricitat, o del gas, o de qualsevol altre, ara mateix estan parcialment al nostre abast, sobretot si canviem de xip i canviem de mentalitat, que és d'alguna manera el que proposeu vosaltres. És a dir, és un esquema diferent, és un esquema social, econòmic i productiu completament diferent. Però això d'un dia per l'altre no aconseguirem canviar-ho. Des d'una perspectiva independentista, sobretot tornar al principi, tornar a desconnectar és assolir la nostra capacitat de tenir poder, la nostra petita capacitat. Si jo sumo les petites capacitats de cadascuna de les persones que hi ha aquí, ostres, comencem a tenir una capacitat prou interessant. Si jo m'agafo un granet de sorra del desert del Sàhara, segurament és molt petit, però estarem d'acord que el Sàhara és enorme, oi que sí? Doncs per aquí aniria una mica la meva reflexió. Pregunta, pregunta, tindrem molta feina. Jo, si em permeteu, apunto elements als que puc respondre. Un és, no podem fer la independència amb les mans al butxaca i concentrant-nos molt i desitjant-ho molt. Bueno, algú, si ho prova, ànims, però la pedra no s'aixeca. I els altres tenen molts poders. Llavors, la revolta requereix molt d'esforç i requereix molts de sacrificis, i aquí, quan ens comparem amb Hong Kong o d'altres, el Brasil, els que parlen de sobirania alimentària, directament els pelen. Vale? Es troben a les cunetes i van els senyors feudals d'allà del Brasil, de les Amazones, i simplement desapareixen. Bueno, aquí és tot plegat una mica més civilitzat, tot plegat una mica més doncs, econòmic, però precisament és, jo crec, on ens hem de centrar molt, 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 potser connectant amb el plantejament del neoliberalisme. Jo crec que hem d'agafar les forces, hem d'agafar totes les eines. Estem d'acord que hi ha molts ganivets que han matat a molta gent i segurament tothom, inclús se'n pot conèixer algú, inclús de proper. Però hem de prohibir els ganivets, perquè a mi em va molt bé també per tallar el formatge. I això és el que passa amb el capitalisme. És veritat i és evident, bueno, és evident, no per tothom, però és evident que amb el capitalisme, apretant 3 botons, pots causar grans desastres a molts llocs. Però no és el problema de l'eina. No hem de prohibir l'eina, perquè també ens va molt bé per organitzar capacitats productives, per la capacitat de mobilitzar-nos, també va molt bé. El problema és l'ètica. Com podrem aixecar aquesta pedra és amb molta ètica, amb molt de coratge, amb molta força. Si mesurem indicadors de sobirania alimentària, indicadors podem trobar molts, però si mesurem l'amor per la veritat, aquí la pedra fa... I on centrem tots en mobilitzar moltes més forces, en esforçar-nos molt més, però anant a votar, anant a fent manifestacions, això farem coses, evidentment farem coses i anirem fent avanços, però cal molta més tenacitat i articular respostes que són molt més complexes en relació a debats que s'han fet, etc. Els més activistes, clar, és que potser, jo dic, parlo de debat, jo soc del 78, per tant, hi ha moltes aventures que me les han d'explicar i quan me les explico dic, jo l'he de reconstruir. Hi ha moltes persones que els hi haurem d'explicar l'1 d'octubre. Per tant, la consciència social l'hem de reconstruir
i hem d'anar incorporant gent per incrementar la consciència. Però sobretot la meva proposta és centrar-nos en l'econòmic, perquè allà és on te podem fer més mal i més bé. Centrem-nos en l'econòmic, a veure, amb la poca veu que em queda, contestant també dels debats que se m'ha dit expressament. A veure, els debats tenen dues vies. O poden fer-se per grups que s'autoconvoquin, o poden ser debats organitzats per les enteses territorials o les enteses comarcals, etc. Què s'aconsella o què es considera que és bo? Que no siguin de molta poca gent ni tampoc de massa gent. És a dir, que siguin autoconvocats o siguin convocats pels territoris o per les comarques, siguin entre 4 o 5 persones i 12 persones, perquè es considera que és com millor es pot debatre. Això no vol dir que només es pugui fer un grup, un grup només pugui parlar d'una cosa, pot parlar de diverses coses, i només cal apuntar-se en el web i dir, ei, nosaltres de forma autoconvocada, o bé l'entesa del territori o el que sigui, hem creat aquest grup que fa referència a aquest epígraf o aquest subtema de l'epígraf o un tema nou que creiem que s'ha de proposar i treballarem aquest tema i direm la nostra. I això les respostes que s'obtinguin s'envien a la pàgina web o també es poden fer, si es vol, sessions informatives més àmplies, debats més amplis, on es convidi a un expert que pugui ajudar en un determinat moment a resoldre una qüestió. No sé si ha quedat prou clar, però això per un cantó. Per l'altre cantó, això que es parlava del neoliberalisme, el capitalisme, i una pregunta que em sembla que no contestarà ningú més, que és la de la República Federal. A veure, jo crec que els diferents pobles d'Espanya tots mereixen una República Federal. El problema és que no hi ha en aquests moments cap partit polític que pugui assegurar la germanor, la manera de ser, ni tan sols, evidentment, els aparells de l'Estat poden tolerar que hi hagi una República Federal. Jo us dic la veritat, jo sóc confederalista, però confederalista molt trista, que vaig plorant per les cantonades, perquè crec que mai serà possible fins que no passin unes quantes generacions i hi hagin uns altres jutges, hi hagin uns altres exèrcits, hi hagin unes altres policies, hi hagi una altra gent al davant dels partits que es pugui parlar de veritat de confederalisme en el territori de l'Estat espanyol. Per sort tinc un avantatge. A casa meva tinc una persona que ja està separada perquè és portuguesa i per tant ell no en vol saber res, però de res, de l'Estat espanyol, i a mi no és que només m'està convencent, sinó que tinc molt clar que mentre ens mirin per sobre de l'espatlla o passi com el dia que va passar que nosaltres vam entregar al president Torra les conclusions de la primera part del Consell i el PSOE, teòricament l'esperança de l'Estat espanyol, faci discursos al Sánchez Castejón com el que va fer, sense mencionar per res ni Catalunya ni els presos polítics, i amb el despreci amb el que ens tracta, mai podrà haver-hi una República Federal o una República Confederal. I molt em dol dir-ho, però estic sobretot amb la revolta, i la revolta avui passa perquè Catalunya faci valdre els seus drets i sigui sobirana. I finalment la qüestió del neoliberalisme. Ha dit el company, i m'ha agradat molt, m'ha fet molta gràcia, diu, el capitalisme és una eina. No, nosaltres som l'eina del capitalisme, que és molt diferent. El capitalisme ens utilitza a nosaltres per créixer. I us dic una cosa.
quan fem, quan contestem el qüestionari, quan fem el que volem de la Constitució, haurem de parlar de sanitat, per exemple. Sanitat privada o pública? Ara tenim un gran tresor en aquest país, que és una gran sanitat pública. Direm que perquè el capitalisme és una bona eina anem a acceptar que la sanitat se l'acabi de menjar les empreses privades, i jo crec que seríem una mica ximples si així ho féssim. I més, mireu, el feixisme està creixent a tot arreu. Només cal veure què està passant a Itàlia amb el Salvini i Lampedusa, a l'Open Arms, al Viking, a Oceans i tot això. I tots, segur que tots els que estem aquí estem d'acord amb que no hem de tolerar el feixisme. Però l'ou de serp, qui ha engendrat el feixisme, és el capitalisme. El pitjor capitalisme, el capitalisme neoliberal. Però és aquest, i fins que no tinguem molt clar que al capitalisme se li han de posar regulacions, se li han de posar barreres, se l'ha de vigilar, ha de posar l'economia al servei de les persones i no al revés, l'economia ha de ser un instrument per a les persones i no les persones un instrument pel capitalisme, no podrem parlar de veritat amb sobirania, perquè la sobirania la seguirà tenint, siguem o no siguem, o anem o no anem, camí de la independència, a l'IBEX 35. Moltes gràcies. Bueno, ara, bé, intento agafar tres de les preguntes: el dret a autodefensa, l'actitud correcta i les campanyes comunes, no? Que heu tret aquí. I ho tracto conjuntament a partir del següent. He suggerit que estem en una nova fase diferent de la de fins a l'octubre del 2017. Que hem estat 2 anys intentant pair què ens havia passat i que són coses que passen i que hem de posar l'energia per tirar endavant. El primer dels 10 punts d'una estratègia no violenta, el primer de tots és tenir clar un objectiu compartit i una organització adequada que permeti anar definint i orientant les accions adequades per aconseguir aquest objectiu, cosa que no tenim. Com que no tenim, cadascú fem el que podem. I com que fem el que podem, tallem carreteres i necessitem autodefensar-nos improvisadament amb els elements que tenim de la història de les lluites d'aquest país o de Hong Kong. Ara sortirà un grup aquí imitant Hong Kong a les properes mobilitzacions. No en tingueu cap dubte. Però això està molt bé perquè fem el que podem i qui fa que pot no està obligat a més, però tenim un problema principal. I és que mentre no hi hagi un espai de reflexió, de consens, d'orientació estratègica de tot plegat, anem malament. I això tindria que veure amb les altres preguntes que heu fet aquí sobre per què no es posen d'acord els diferents partits o i organitzacions en el tema aquest. Per mi aquest és el tema prioritari, no perquè l'altre, tot l'altre no sigui important. L'altre ens permet anar experimentant, anar aprenent, anar guanyant espais i no hem de desmereixer res del que hem parlat. Però sense aquesta orientació no hi ha cap lluita en el món que hagi pogut progressar i, per tant, un dels nostres objectius prioritaris és apretar els nostres... Oi que tothom deu votar algun partit? Doncs apretem-los que facin la feina. Tothom està en alguna organització? Doncs apretem-los que facin la feina. Només mentre no hi hagi aquest acord estratègic, que no vol dir que estiguin d'acord amb tot. Recordeu l'Assemblea de Catalunya? L'Assemblea de Catalunya va sorgir després d'uns anys d'un garbuix semblant aquest. Hi havia la taula de forces polítiques que no es posaven d'acord. El Xirinacs va fer una vaga, no contra una vaga de fam, un dejuni, no contra en Franco, sinó per aconseguir la unitat estratègica en aquell moment. I després de 21 dies a punt de perdre la salut profundament, va aconseguir que els de la taula de partits anessin allà i diguessin ja ho arreglarem. I al cap de 7 mesos es va fer l'Assemblea de Catalunya, on es va plegar tot tipus de forces polítiques i socials
amb tres punts, vaja, quatre, no? El tercer no només era l'autonomia com a primer pas al dret a l'autodeterminació, que tothom se n'oblida d'això. Aquesta és la nostra prioritat. Llavors, a partir d'això, podrem definir campanyes adequades, podrem concretar actituds correctes, podrem organitzar sistemes d'autodefensa. Sense una estratègia no hi ha cap guerra que es pugui guanyar, no hi ha cap exèrcit que es pugui organitzar. Si ara decidíssim la via armada, en quant de temps necessitaríem? No. Quant de temps necessitaríem per organitzar-nos, per entrenar-nos, per instruir-nos, per comprar les armes i per fer tot això? Qui pagaria, enteneu? Per tant, allò que no ens agrada de la via armada, però algunes coses, com tota lluita, hi són, que vol dir estudiar, el que deia Gramsci, no? Que el Xavier Antic sempre ho cita, instruïu-vos, organitzeu-vos i mobilitzeu-vos. Doncs aquesta és la nostra tasca ara, i això no depèn de que es posin d'acord a dalt. Aprendre, entrenar-nos, formar-nos, tot això, si ho haguéssim de fer per una altra via, necessitaríem igualment això? Doncs fem-ho, no esperem que ens diguin el que hem de fer, fem-ho. Avui tenim a l'abast una multitud de recursos, d'idees, de vídeos, d'experiències de tot arreu del món, amb èxits i sense èxits. Aprenguem, i a més tenim una cosa molt important. Tenim dos o tres organitzacions que funcionen, que tenen molts adherents, que estan ubicades territorialment, que estan fent formació i que estan organitzant la gent que vol preparar-se per saber què fer i com fer-ho. Doncs aprofitem-ho. Avui mateix és un acte organitzat per una d'elles. No estem partint de zero, estem partint d'una riquesa brutal que a moltes altres lluites els agradaria tenir-ho. Ara passem un mal moment, fruit de la repressió i de la resposta diversa a la repressió. I ara aquí em fico una pregunta que algú altre contestarà amb més coneixement que jo. Si ens acusem tota l'estona de traïdors, no anem bé. Si posem adjectius que poden ser fruit de circumstàncies a lo millor obligades per la situació de repressió, de la presó, de l'exili, no anem bé. Sumem tot el que puguem, posem l'energia en positiu per construir. No ens fiquem el dit a l'ull que tu dius i tu deixes de fer. Cadascú en la nostra assemblea territorial, en la nostra, sigui de partit, sigui d'organització ciutadana, sigui d'associació de veïns, de l'escola, el que sigui, construïm en positiu, proposem solucions, proposem fins i tot objectius d'estratègia, de com fer-ho, de campanyes, de com ens organitzem, de com fem autodefenses de forma intel·ligent. Val? Tot això ho tenim a les nostres mans. No només hem d'anar a venir a escoltar xerrades i a posar llaços, dues coses molt importants. Però a partir d'això, com que estem organitzats, tenim capacitat, intel·ligència i força per prendre la iniciativa i per apretar una espècie de xirinacs col·lectiu. Com que no tenim un xirinacs, som un poble organitzat que hem après i apretem a qui hem d'apretar perquè facin la seva feina i nosaltres fem la nostra. L'Assemblea de Catalunya es va crear a la clandestinitat. L'Assemblea de Catalunya es va fundar per aconseguir una mica més de llibertat, no només a casa nostra, sinó a la resta de l'Estat espanyol. I l'Assemblea de Catalunya la van dissoldre precisament quan van començar a funcionar els reptes de poder. Per tant, la història es repeteix. Però, escolta'm, la mitja de la sala de la plaça que estem, tenim memòria, sisplau. No parlem, quan, jo sento quan dieu quotes de poder. Què vol dir quotes de poder? Voleu dir quotes d'interessos econòmics, d'interessos socials, d'interessos polítics, suposo que parlem d'interessos. I aquests diferents interessos fan que es reparteixin amb quotes de poder. I repartir amb quotes de poder vol dir que la gent s'organitza amb diferents partits que responen a diferents interessos i perquè tenen diferents interessos necessiten certes quotes de poder. Però anem a la causa de les coses. L'independentisme, quin independentisme? Quants independentismes tenim? Tots som independentistes anticapitalistes, com ens deia l'Àngels? Tots som anticapitalistes, ecologistes, antimultinacionals, anti-IBEX, tots i totes ho som?
tots i totes els que estem aquí som anticapitalistes, antifeministes, antiimperialistes, antirègim del 78. Sisplau, sisplau. No fem volar coloms que no existeixen. Perquè en última instància, les quotes de poder que dieu, les voteu vosaltres. Les quotes de poder que no fan cas, segons dieu, les quotes de poder dels que són autonomistes i no volen ser independentistes, les quotes de poder que accepta policies on tenim infiltracions diferents, les quotes de poder dels partits que permeten avui encara que no hi hagi una redistribució econòmica justa, les quotes de poder dels que permeten que la nostra escola encara no estigui normalitzada com voldríem, la voteu vosaltres. Vosaltres col·loqueu les quotes de poder i les col·loqueu segons la vostra manera de pensar i les col·loqueu segons la vostra manera de dissenyar el món que voleu. Acoi, perquè clar, si parléssim d'una dictadura rai, per això tots érem antifranquistes, menys els que eren franquistes, que n'hi havia molts, i moltes. Vull dir, perquè ara semblarà que tots érem antifranquistes. Fals. No és que la dreta pugi, és que la dreta comença a surar. O algú es creu que perquè van fer la Constitució del 78 tots els feixistes que teníem a casa nostra es van convertir en demòcrates? O algú es creu que el feixisme italià i el nazisme alemà, perquè els van vèncer, els que van quedar vius, es van tornar tots demòcrates de cop? Per favor. Una altra cosa diferent és que mentre els seus interessos econòmics, socials, culturals, etc., no estaven en perill, ja els hi anés bé el passeig democràtic, ja els hi anés bé una constitució democràtica. El rei d'Espanya manda, el ejército defiende al rei i la unidad de España, aquí reforma agrària a prendre pel sac i sobretot l'economia que sigui respectant els interessos de les oligarquies terratinents, financeres i industrials que van finançar i que van pagar el cop d'estat del senyor Franco. Per tant, hem de ser realistes i quan estem dient que hem de tirar endavant d'un debat, 25 debats constituents, estem parlant d'això. Estem parlant de que hem de començar a posar sobre la taula els debats sobre tots aquests tipus de qüestions. I l'Àngel ens deia, oh sí, aquí podem dir, ara no, la crisi energètica. Bueno, escolti'm, tots els que estigueu a favor de lluitar contra la crisi energètica, sense saber-ho, sou anticapitalistes. Perquè el que crea la crisi energètica és el capitalisme. Aleshores, per ser conseqüent amb la lluita contra la crisi energètica i contra el canvi climàtic, un s'ha de convertir en anticapitalista. Mira tu per on. No és opcional, és obligatori. És que és obligatori, perquè no, si no acabem amb aquest sistema productiu, amb aquest sistema extractiu, amb aquest sistema de pauperació de tots els mitjans energètics i dels béns públics, com l'aigua, No pararem el canvi energètic ni la crisi energètica. I això estem parlant de les bases d'un sistema econòmic que ens agradi o no, perquè no ens ho vam inventar nosaltres, es diu capitalisme. Punt i pilota. Vull dir, per tant, quan parleu dels poders polítics, parleu de la vostra decisió política. Quan parleu de la traïció o no traïció dels partits polítics, parleu de la qualitat del vostre vot. I si volem ser encara més conseqüents, quan parlem de que les institucions no van com vulguem, parlem de que el carrer encara és nostre i que el carrer encara no ens el prohibeixen cada dia. I parlem de tot el que podem fer i que no fem. La companya deia, pobra companya, em sap greu, a mi m'ha passat el mateix, si tu fas objecció fiscal, saps que et pot caure la multa. I a molts ens ha caigut anys enrere. Per què ho han tret ara? No és casual. Aquest any ha sigut fatídic. Aquest any, dintre de les organitzacions que fem l'objecció fiscal, ha sigut tremendo els càstigs que hi ha hagut. Per què? Perquè el que fins ara no importava gaire i era més evitat problemes, ara val la pena castigar-nos i continuar castigar-nos. Però que et castiguin fent pagar una multa és la conseqüència lògica d'una desobediència civil, que és el que és l'objecció fiscal. No pagar els impostos militars que tens que pagar.
i ningú t'ho tornarà. Això és el càstig. Això és el càstig com els insumisos que quan lluitaven no negociàvem després si 6 mesos de presó o 1 any o 3 anys. No, tocava i et tocava, i punt i pilota. Per què? Perquè del que estem parlant, amics i amigues, companys i companyes, és de si assumim o no assumim el nivell de risc. Abans deien, la independència no ens la regalaran. Caundena, qui us ha regalat mai alguna cosa fora del pare, la mare i els reis, tot i que sigueu republicans? A veure, qui ens ha regalat un bon sou? Ningú, ens l'hem guanyat. Qui ens ha regalat la vivenda? L'hem hagut de pagar o la tenim llogada? Qui ens ha regalat el menjar? Qui ens ha regalat el vestit? Què ens han regalat? Potser Sant Gervasi no ho podria dir, això. M'explico, però aquí hi ha gràcia, per l'amor de Déu. Què us han regalat que no us hàgiu guanyat amb suor i amb risc? Que no corríem risc quan fèiem les manifestacions il·legals? Que no corríem risc quan fèiem vaga a les empreses i a les escoles? Que no corríem risc que ens podíem fotre fora? Vull no posés la mateixa capacitat de risc que hem d'assumir ara per tirar aquest país i la resta de l'estat espanyol endavant. No ho farem en 2 dies, clar que no, però sí que us dic una cosa, i us ho dic perquè jo estic disposada a fer-ho. Per cert, aquell company que em veia a la porta dels jutjats, jo allà no anava com a representant política, jo anava com a dona lluitadora de 67 anys, punt i pilota. Vull dir, la representació política és una altra història, d'acord? Ara jo us dic, la llibertat d'aquest país, la llibertat de les persones, la llibertat del nostre poble i la nostra nova manera de viure en una Catalunya que sigui justa, redistributiva, oberta, solidària, feminista, està directament vinculat, proporcionalment vinculat, al nivell de risc que el nostre poble sigui capaç d'assumir. Sense risc no tindrem cap, absolutament cap triomf. Cap. Això traieu-vos-ho del cap, perquè no l'hem tingut mai. I assumir la capacitat de risc vol dir esgarrinar-se, vol dir lluitar, vol dir tenir objectius, com ens ho explicava molt bé el Martí. I vol dir, sobretot, pensar en el que nosaltres podem fer, fins i tot amb el que podem votar. I si no ens agrada el que votem, doncs no votem. I pressionem i aturem el país, i treballem i organitzem-nos. Perquè no està bé sempre donar la culpa als tercers quan aquests tercers els hem triat nosaltres. I llavors, en tot cas, qüestionem la democràcia que tenim i qüestionem una democràcia urnística, que últimament estem d'urnes que no ens en sortim, urnística, una democràcia de cada 4 anys fotre un paperet amb una urna, i lluitem per una democràcia participativa. Lluitem des de la desobediència, que la desobediència civil serveix per això, per corregir la falta de democràcia, per corregir la falta d'atenció que tenen moltes reivindicacions. Per això serveix la desobediència civil, per això és revolucionària, perquè no només diu no, sinó que vol canviar les coses. I això és el que hem de fer. Això és el que hem de fer. I si no hi ha unitat per dalt, construïm la unitat per baix. I si els polítics que ens representen, perquè se'ls ha votat, no compleixen, fem-los dimitir i demanem que se'n vagin. Ho han fet altres pobles que tenen teòricament menys cultura, menys tradició i menys formació que nosaltres. Ho han fet i ho han aconseguit. Fem-ho nosaltres. Assumim el risc, si hem capaços de dir. Ens ho hem de jugar, ens ho hem de jugar, com ens ho hem jugat sempre. El que passa que potser hi ha gent, hi ha veus que diuen, potser és que no estem prou malament per arriscar més. Potser és que no estem prou malament com estaven els negres a Amèrica, com estan els índios a les colònies americanes, com estan els negres a l'Àfrica, neocolonitzats per les polítiques neoliberals. Potser és que no estem prou malament, però ens cal estar prou malament, més malament, per lluitar per la llibertat, per l'honestetat, per la justícia, per la igualtat i per un món millor. Hem d'estar més malament, si us plau. Molt bé, molt bé. Voy a recapitular un poco, porque muchas de las preguntas que habéis hecho han sido respondidas en general, pero nos ha quedado alguna cosita pendiente, que creo que es una patata caliente, como decimos en Castilla, que nadie ha querido coger, pero a mí no se me ha olvidado apuntarla, que es la de qué está pasando con Esquerra Republicana, qué está pasando con el PDeCAT. Aquí sabéis que ninguno de los que están aquí representan a ningún partido político.
de lo que se está hablando aquí precisamente es de una campaña, de una acción que va más allá y que trasciende las siglas y que también se ha puesto sobre la mesa, que efectivamente lo apuntaba ahora mismo Gabriela, que efectivamente hay distintas maneras de enfocar la necesidad de una independencia, de un autogobierno. Los hay que lo consideran porque es una forma de ser más coherentes con la ecología, con el feminismo, con la soberanía, la toma de decisiones. Otros, sin embargo, lo ven a lo mejor desde una perspectiva de ser más libres, desde un liberalismo entendido de otra manera, y al final se converge, y es verdad, en lo que es el ámbito del soberanismo hay una visión más liberal en el sentido económico, una visión más anticapitalista, y precisamente es de lo que yo creo que se trata esta charla, de poner en común, de sumar y decir, bueno, hay un objetivo que es precisamente el empoderar al pueblo, que la gente pueda expresar. ¿El qué? Pues para poder tener una decisión sobre algo hay que informarse primero, hay que ir pasito a paso. Y hay una serie de pasos que deben darse. El debate constituyente, que lo ha estado explicando Ángels muy bien, cuál va a ser la manera, se va a dar una charla, os lo recuerdo aquí, a principios de septiembre, muy concreta, para ir explicando los pasos, para que la gente vaya organizándose a través de la web que se pondrá en marcha en todos los territorios, para luego en primavera dar lugar a un gran proceso, a ese gran foro cívico y social, que generará precisamente la puesta en común de los distintos puntos de vista y también los debates con distintos expertos sobre temas concretos, temas técnicos. Pero como ha quedado alguna respuesta pendiente de dar, por ejemplo, qué es lo que ocurre con las manifestaciones que nos preguntaba este señor, que yo además creo que dentro de poquito hay una gran manifestación histórica, que es la Diada, por ejemplo, y este año la ANC ha decidido, si no me equivoco, que en la cabecera pues no estén convocadas precisamente las primeras figuras, entre comillas, sino que se va a tener en cuenta este punto de vista, ¿no? Poner en valor el pueblo, como está aquí David del Secretariado Nacional, que nos lo explique él. Otra de las preguntas que creo que han quedado pendientes es la que nos hacía Asunta por un lado y Teresa por otro. ¿Qué es lo que pasa cuando muchos de alguna manera quieren hacer lo mismo, pero lo hacen cada uno por su lado? Desde el Consell me consta que se está teniendo en cuenta precisamente todo el trabajo que se ha venido realizando, pero creo que también es bueno que nos lo expliquen. ¿Qué papel tiene aquí la CRIDA? ¿Qué papel han tenido otras herramientas como Constituim, como Reinicia, como un montón de iniciativas que se han puesto en marcha? Si se han tenido en cuenta o no, ya os adelanto que sí, pero que nos lo expliquen ellas, que para eso están aquí. Y además, creo que Gabriela sí que lo acaba de explicar, ¿no? El tema de la objeción de conciencia a nivel fiscal que nos estaba contando precisamente Mercé, pues de qué manera, y yo sí me puedo arrogar un poco la respuesta teniendo en cuenta que creo que se ha dado, este tipo de acciones solo tienen sentido si se hacen de manera masiva y de manera colectiva, porque si uno es el que se come el marrón, pues al final no se consigue el objetivo. Por lo tanto, para eso es muy importante canalizar y estar informados. Y yo no sé hasta qué punto lo del pago de la multa o el pago de... Pues es importante tener servicios jurídicos que nos digan cómo hacer las cosas para que realmente la desobediencia tenga una consecuencia final. Porque si al final, es mi opinión, desobedecer conlleva pagar una multa con recargo, pues a lo mejor interesa que desobedezcas y luego te van a embargar por otro lado. Habría que ver de qué manera esa desobediencia es efectiva y realmente pone en tela de juicio determinados mecanismos. Pero bueno, aquí están ellos que os van a contestar. Sobre todo, poner sobre la mesa, aquí esta pregunta no se la hago a nadie en concreto, os la hago a todos. ¿Qué pasa ahora mismo con la situación política? Que creo que es una preocupación bastante grande, porque estos días oíamos que quizás después de la sentencia una de las estrategias políticas sea convocar elecciones aquí. Y eso podría poner en riesgo el gobierno que se supone que es independentista ahora mismo. ¿Cuál sería la posibilidad desde el pueblo de responder ante esta división que queda claro que está constatada en lo que es el movimiento independiente o supuestamente independentista? ¿Quién quiere empezar? ¿David? Venga, va. Bueno, sembla que m'ha tocat la pregunta xunga, no? Perquè veig... Bueno, respecte a la divisió que comentàveu dels partits o a la suposada divisió, clar, jo haig de ser una mica cautelós amb el que pugui dir.
Jo haig de ser una mica cautelós com a persona que està a l'Assemblea i que està al Comitè Permanent de l'Assemblea. Dir-vos que la meva opinió, des de lluny, és que cadascú té la seva estratègia i té els seus timings com a entitats diferenciades que són, que en realitat cadascun dels partits té la seva visió de les coses. Quan dic cadascun dels partits, vull dir els partits independentistes. Ja estem parlant de Junts per Cat, de PDeCAT, de les CUP, d'Esquerra Republicana, fins i tot de la Crida, que és un artefacte que s'està dissenyant o que s'està treballant d'alguna manera, per lo que ens arriba, però cadascú té la seva visió de les coses. I jo estic segur que si us pregunto a cadascun de vosaltres, de més o menys unes 300 persones que han d'haver-hi aquí, doncs cadascú de vosaltres tindrà una visió política de la situació, tindrà una visió política de l'economia, com abans comentava, em sembla que era la Gabriela. Cadascú de nosaltres decidirà què és el que vol ser quan sigui més gran i els partits estaran en aquest punt. I no només els partits, tothom en realitat té els seus interessos més enllà del país o més enllà d'una proposta política. Clara, ara em direu, David, has tocat una mica el violí, no ens has respost, no? No ens has dit exactament per què hi ha aquesta disparitat de visions. Doncs la veritat és que no us puc dir més, perquè no tinc més informació, perquè qui hauria de respondre per Esquerra Republicana és Esquerra Republicana, qui hauria de respondre per Junts pel Cat és Junts pel Cat, per PDeCAT, i no algú de l'Assemblea. Ara, com a Assemblea, quin és el nostre posicionament? Doncs d'alguna manera tenir una pista molt directa, i és a la manifestació del proper 11 de setembre, a la capçalera o a la zona de convidats, doncs no hem convidat els partits polítics i no hem convidat a polítics. Per què? Doncs perquè pensem que la situació actual no respon als anhels de la gent, que no respon als anhels de tots els que esteu aquí. Això sí, com molt bé s'ha comentat abans, tots vosaltres, teniu capacitat de vot i teniu capacitat de triar una papereta o una altra quan venen eleccions. I per tant, teniu la capacitat de premiar o de castigar. Teniu la capacitat de respondre i de respondre de manera efectiva. Com a Assemblea, de moment, sí que hem transmès el nostre malestar amb els pactes postelectorals, que considerem que no estan alineats de cap manera en la manera en com vam entrar al darrer cicle electoral i que tampoc estan alineats de cap manera amb el resultat del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. I que no estan alineats amb el que pensem en general. I exigim que hi hagi una unitat estratègica, que es posin d'acord, que és el que estem i el que esteu esperant tots vosaltres. Esteu d'acord, sí o no? Sí. Molt bé. Respecte al que tu comentaves aquí al final, jo sí que puc respondre en primera, diguem, en coneixement de causa, estant al Comitè Permanent de l'Assemblea, que cada vegada que tenim coneixement de que hi ha imputats i que, en fi, que s'han d'anar jutjats d'alguna de les maneres, per part de l'Assemblea sempre hi ha algú que va donar recolzament, sigui a un nivell o sigui de l'altre. És a dir, nosaltres sempre intentem ser-hi. Sempre ho intentem. I jo, vaja, jo t'ho dic perquè en parlem sempre que tenim coneixement d'això, sempre. Més coses. Per qui em preguntaves, Pilar, i amb això jo crec que gairebé que anem tancant, em preguntaves pel tema del Consell per la República. I em preguntaves per Òmnium Cultural i per Esquerra Republicana, en concret. Clar, jo no respondré tampoc ni per Òmnium Cultural ni per Esquerra Republicana. Sí que dir-te que Esquerra Republicana està dintre del Consell per la República, dintre del, no recordo ara mateix com es diu el màxim òrgan de decisió, però on prenen les decisions, que és l'executiva, em sembla que és, no sé quin nom té, però Esquerra Republicana sí que té un representant. Òmnium Cultural no ho tinc clar, jo diria que no el té. Val? Com a Assemblea vam apostar des del minut zero i també puc parlar en coneixement de causa perquè jo personalment m'hi vaig implicar des del minut zero, en què l'Assemblea ja estigués. I l'Assemblea hi és, i és al màxim nivell. El màxim nivell què vol dir? Vol dir que l'Elisenda està dintre d'aquest comitè directiu, executiu, que no sé exactament quin és el nom, que creiem molt
en el Consell per la República, amb les seves limitacions i amb les seves dificultats. I no només això, sinó que com a assemblea, abans, quan he fet la meva introducció, us he parlat que estem treballant per una cosa que se'n diuen Consells Locals de la República Catalana. Que els Consells Locals han de ser l'extensió al territori d'una institució nova que es diu Consell per la República i que hi estem treballant, i que hi estem treballant de valent, i que hi estem treballant per vosaltres, i que a més us hi esperem a tota la construcció de Consells Locals. Per tant, no puc dir-vos més que des de l'Assemblea realment és una proposta que nosaltres recolzem de manera honesta i de manera molt ferma. Si em permeteu, només per acabar una coseta, i amb això tanco. Abans, quan s'ha parlat de consum estratègic i quan s'ha parlat de riscos i quan s'ha parlat de desobediència, per consum estratègic, no sé si ho sabeu, però si hi ha algú que encara no ho sap, Foment del Treball ha denunciat a l'Assemblea per la iniciativa de consum estratègic. Ho repeteixo, eh? Foment del Treball ha denunciat l'Assemblea davant de l'Agència Catalana de la Competència i ha demanat mesures cautelars. En concret, demana que tanquem el web de consum estratègic, que no parlem de consum estratègic i que no fem res per consum estratègic, com si no existís. Ens demana 60.000 euros per cadascun dels càrrecs orgànics de l'Assemblea i per responsables d'aquest projecte. Ens demana exactament això. Llavors, jo us diria, estem corrent riscos? Sí o no? Sí que els estem corrent. Però sabeu què? Que sabem que esteu al costat nostre i que sabem que ens recolzeu i que sabem que vosaltres feu consum estratègic i els que no ho feu, ho fareu. Sabem que ho feu. I per què ho sabem? Perquè Foment ens ha denunciat i perquè Ciutadans ha demanat de manera formal en el Parlament de Catalunya que el govern es posicionés formalment en contra d'aquesta iniciativa. Llavors, penseu que és una iniciativa que té sentit o que no té sentit? Sí que en té quan aquesta gent es queixa. Llavors, demanar-vos, sisplau, que ens hi posem, que hi creiem i que nosaltres, d'alguna manera, acabarem empenyent els partits i el govern. I, definitivament, acabarem empenyent el país. Gràcies. Pues ya para concluir, solamente me queda, porque nos lo ha pedido y aquí le tenemos, que es un... ¿Se le ha hecho referencia de alguna manera? Y diréis, ¿a quién? ¿A quién se le ha nombrado? Ángels, creo que ha sido tú, ¿eh? Que, ¿verdad? Que ha sido la Ángels. Ha hecho referencia de alguna forma Josep Morella, que es catalano-portugués. Y nos tiene que decir una pequeñita cosa que yo creo que con esto podemos cerrar, con las palabras de Josep Morella, y daros las gracias por haber acudido y que ahora, bueno, ya os explicarán respecto a la cena, os van a dar también una información después de que hable Josep. Tienes la palabra. Gràcies, bona nit. Jo parlo per al·lusions perquè l'Àngels Martínez Castells m'ha apuntat com a ciutadà portuguès i estic convençut de que la solidaritat de molts portuguesos i portugueses estan amb la revolució, la república i la independència de Catalunya. Només uns segons per dir-vos que l'últim rei que ha pisat Portugal matxacant-ho va ser expulsat el 1640 i el seu representant en aquelles èpoques va ser tirat per la finestra així tal qual. I per tant, per parlar de república, sigui la forma que sigui, amb la col·laboració, a la cooperació de Portugal, primer hauran de retirar el rei d'aquí. Gràcies.
tiquets pel sopar. Bé, moltes gràcies a tots. Ha sigut interessantíssim. Espero que en prenguem nota.